Tenim que ser capaços de fer arribar a tots els racons de la vall que podem i compromís. I que compromís i podem, estem aquí junts per a que la nostra veu estiga present on toca i en la força que li toca. Moltes gràcies a totes i tots. I recordar-vos que, com nosaltres diguem, sí que es pot. I si a això li añadim bona companyia, ho hem sabut convertir en és el moment. I ara vos deixo amb Julià Álvaro. És realment un honor, jo ho penjava en Facebook un dia d'estos, el fet de compartir un acte amb Josep Lluís Albinyana. Jo a mi si m'ho hagueren dit fa un temps que jo anava a compartir un acte amb Josep Lluís Albinyana, jo no m'ho haguera cregut, i crec que en el que estem és una bona mostra de com estan canviant les coses. El fet que Albinyana estigui amb nosaltres, el fet que Albinyana estigui treballant en aquest projecte en què nosaltres estem, el fet que jo pugui estar compartint això amb ell, és una mostra de que realment els temps estan canviant i de que este país, d'alguna manera, està a les portes, ja està en marxa una segona oportunitat. El que es va perdre a finals dels anys 70 o començaments dels anys 80, ara estem en ocasió de recuperar-ho. Com una persona al final acaba descavalcada d'un projecte polític per dir País Valencià, per dir-ho així, i en canvi el projecte queda en mans de gent que deia allò de l'ERMA, que per exemple que deia que sí a tot, i això es considera molt millor que dir País Valencià. Després en ve un altre que diu tú le pides 2 o 3 millones y los repartimos bajo mano, i això també és millor que dir País Valencià. Després en ve un altre que diu allò te quiero un huevo, amiguito del alma, i això també és millor que dir País Valencià. Després en ve un altre que gasta targetes black i que acaba amb asafates en viatges amb empresaris a Cuba, i això també és millor que dir País Valencià. I acaba amb un altre que per no dir no deia res, vull dir que va acabar amb el títol de moniato perquè realment no deia res, i no dir res també era millor que dir País Valencià. Este crec que és la sense raó en la que hem vingut instal·lat tots aquests anys, i d'alguna manera jo entenc que el fet que jo, que diguem soc l'accessori en esta pel·lícula, estic compartint un míting amb Josep Lluís Albinyana, és la mostra de que ara ja tenim la força suficient per dir clarament, obertament País Valencià, i tot el que hi ha darrere de País Valencià, que hi ha molt més que la bandera amb el blau o sense el blau, sinó que hi ha realment un projecte de país que és en el que ja estem. Doncs jo volia començar per ahir. El nostre discurs alternatiu, este discurs de parlar d'un altre món, d'una altra manera de fer les coses, d'un altre model econòmic, d'un altre model social, d'un altre model productiu, d'un altre model energètic, d'un altre model cultural, fins i tot, no és una entelèquia ni és una exquisitesa nostra ni una cosa rara. El que es veu allí, i potser tardarà encara un temps en concretar-se perquè hi ha determinats països que són molt poderosos, i posar d'acord a 195 països sobre què fem amb la carbonització de l'energia mundial, això és molt complicat, però el que allí es palpa és que el discurs que nosaltres fem ahir no és un discurs alternatiu, sinó que és el discurs central que s'acosta. I això crec que és molt important que ho tinguem clar, que és molt important que tinguem clar que nosaltres no estem en els marges, que nosaltres estem en el centre de l'avinguda, i que el que passa és que hi ha fortes pressions des dels poders instal·lats que els hi va molt bé el que hi ha per tal d'aconseguir que la imatge que es doni de nosaltres encara siga el fet que nosaltres som els alternatius, els friquis, els perroflautes i tot aquest tipus de coses. I no és així. Nosaltres som els que tenim el discurs que va marcar el futur, que ja l'està marcant al País Valencià, però que el va marcar en el món. És a dir, nosaltres no estem en una situació d'excepcionalitat en el País Valencià, sinó que realment el País Valencià en aquest sentit, jo crec que per primera vegada, i crec que el govern que nosaltres tenim al front de la Generalitat i d'alguna manera expressa el pacte del Botànic, és la representació d'aquest model al que anem. Jo vull dir això així i dir-ho clarament perquè crec que és molt important que ens empoderem en aquest sentit, que tinguem la força suficient per tindre clar que aquest discurs és el que realment ens pot portar a no només al manteniment del planeta, sinó realment també al manteniment d'una societat que mínimament pugui estar articulada, pugui ser justa, pugui ser igualitària, i no només respecte els drets a nivell nacional, sinó respecte també els drets a nivell social i econòmic. Perquè jo tinc la sensació que en aquests moments este és el discurs dominant, perquè tot l'altre és absolutament insostenible. I d'alguna manera el que ha passat al País Valencià és que això s'ha demostrat abans que en altres llocs. I el següent pas es diu 20 de desembre. El 24 de maig va ser el primer estadi,
I jo crec que el 20 de desembre és el segon estadi. Això ho hem comentat ja moltes vegades, segur que tot això ho tenim tots molt clar, però és evident que el que passa en aquestes eleccions del 20 de desembre no hi ha a nivell de l'estat espanyol, sinó a nivell del País Valencià no serà el mateix passar una cosa o passar una altra. Jo vull resumir-ho amb un titular que és no pot guanyar la dreta. Aquestes pròximes eleccions no les pot guanyar la dreta. I quan dic la dreta, dic una cosa molt àmplia. Comença per l'extrema dreta. Estaria molt bé que el Partit Popular prengués la majoria absoluta. Molt bé, estaria. Pareix que això és fàcil que passi. Però estaria molt bé també que sumant el Partit Popular i la marca blanca del Partit Popular, que és Ciudadanos, no arribaran a 175 escons. És molt important, perquè ens hi juguem molt. Jo us vaig a dir dues coses que per mi són molt importants que ens hi juguem. Una, que és un clàssic, que és el tema de parlar del finançament, és a dir, hem d'aconseguir un model de finançament just per a aquest país, perquè és que si no, no arriba. Jo en aquests moments m'estic trobant, i vull parlar de la meva experiència concreta en la conselleria, m'estic trobant en unes limitacions per temes de pressupostaris de medi ambient, que procurarem explicar-ho d'alguna manera entenedora i procurarem fer equilibris per tal que no passi. Però és que ens estem trobant en situacions que per pressupost purament hem de retallar respecte a les retallades que feia el Partit Popular. És que les hipoteques que ens han deixat després d'hipotecar, per exemple, el manteniment dels boscos, ens porta que nosaltres hem de retallar les plantilles que ells tenien, perquè és que si no amb els pressupostos no arribem. És només un detall, però a mi sé que em costarà anar a les Corts a comparèixer un dia d'estos i quan jo els faig determinada explicació em diran, bueno, però usted, que decía que nosotros éramos un desastre porque teníamos solo 400 personas o 16 brigadas, usted ahora tiene solo 12 brigadas. I tindran raó, val? I com això moltíssimes coses més. Per tant, el tema del finançament és una cosa que a mi em pareix que és fonamental i que si no governa l'esquerra en Espanya no ens el van arreglar. I després, una altra cosa que a mi em pareix molt important és el tema de Catalunya, per dues raons. Una, perquè necessitem un model d'Espanya diferent. Jo vaig néixer en un poble de Barcelona que es diu Llavaneres i vaig molt sovint perquè els meus pares estan allí. Jo parlo amb els meus amics que, en fi, no sé per què, però el 80% dels meus amics, el 90% estan d'Esquerra Republicana cap a la CUP, no? I parlo amb ells i em diuen, no t'esforces, perquè és que nosaltres no volem saber res de Podemos, de Pablo Iglesias i d'una alternativa per l'esquerra. Nosaltres ja ens n'hem anat, nosaltres ja ens n'anem, no? I és molt interessant això perquè fa 6 mesos no em deien això. Fa 6 mesos només, encara una Espanya amable la que me la compraven, no? Ara ja no me la compren. Bueno, aquesta és la realitat, però jo crec que nosaltres necessitem este govern per tal que hi hagi que el model d'Espanya canvi. Vull dir que donem passos en el sentit de l'essència plurinacional d'Espanya perquè si no això no avança. I per l'altra qüestió que a mi em pareix fonamental és perquè el País Valencià crec que no pot aguantar 4 anys més amb el raca-raca de Catalunya, perquè a mi em va fer vergonya quan per fi Ximo Puig va aconseguir anar a entrevistar-se amb Rajoy i quan va eixir els periodistes només li preguntaven per Catalunya, Catalunya, Catalunya i Ximo Puig, des del meu punt de vista absolutament equivocat, va contestar a Catalunya, Catalunya, quan nosaltres el que tenim és un problema absolutament brutal de finançament i ell havia d'estar allí a entrevistar-se amb Rajoy per dir què opinava del tema català. Doncs mira, és que el tema català passa a un segon terme quan en el meu poble hi ha gent que no pot menjar, hi ha gent que no pot anar a col·le, hi ha gent que no pot anar als hospitals. Per tant, tinguem clar que o això ho resolem i no es tensiona més o nosaltres passarem a ser una anècdota que sempre estarà condicionada perquè els catalans, perquè això al PP li va perfecte, també, no? I acaba amb aquesta dreta que no ha de guanyar les eleccions. Les eleccions no les pot guanyar el PSOE, perquè el PSOE quan guanya les eleccions és de dretes. El PSOE només és d'esquerres quan perd les eleccions. Si en aquests moments al País Valencià estem fent una política d'esquerres, una política transformadora, una política de canvi, és perquè el PSOE va perdre les eleccions. Encara que Ximo Puig estigui president de la Generalitat, el PSOE va perdre les eleccions. Les eleccions les van guanyar la gent de Compromís i la gent de Podem. Per tant, és important que perden les eleccions. I si perden les eleccions, Pedro Sánchez pot ser un bon aliat, segurament, per tal de governar amb Pablo Iglesias de president un país que siga, o un estat que siga el que nosaltres necessitem per poder fer al País Valencià les polítiques que ja estem començant a fer
en tots els sentits, des de l'econòmic fins al cultural. És un país de merda, és a dir, és un estat de merda, és a dir, no pot ser que hi hagi que la gent estiga amb un sou mínim de 640 euros. No pot ser que hi hagi més d'un 30% de la població activa que no arriba als 900 euros mensuals. No pot ser que hi hagi 4 milions i mig de persones en pobresa severa. No pot ser que hi hagi 11 milions de persones en risc d'exclusió. Tot això no pot ser. No pot ser que la meitat dels grans empresaris tinguin tots els seus diners en l'estranger i en paradisos fiscals. Totes aquestes coses no poden ser. I aquestes coses només les anem a resoldre o les anem a començar a resoldre si som capaços de fer este canvi a nivell de l'estat espanyol. I això, a més, és l'única manera que ens pot salvar així, perquè nosaltres hem de ser capaços de doblar-li el pols al PSOE, perquè encara que jo estic content de com van en aquests moments les relacions en el pacte, és evident que si nosaltres no eixim enfortits d'aquestes eleccions, el PSOE, que altra cosa no és, però és un aparell de poder molt gran, ens passarà per damunt i intentarà condicionar totes les coses que nosaltres estem treballant. Jo parlava fa un moment abans amb Wagner, em deia que el PSOE a nivell de presència social, li comentaven que estan pràcticament desapareguts i és absolutament de veres. Jo crec que el PSOE està absolutament sobrerepresentat institucionalment. Estan sobrerepresentats, però és de veres que són una maquinària de poder molt gran. I ahir vull només acabar amb la distinció entre estar en el govern i tindre el poder. És a dir, el PSOE està més a prop del poder que nosaltres perquè el PSOE està lligat a lo que són els grans poders econòmics, els grans poders fàctics d'esta societat, a nivell del País Valencià i a nivell de l'estat espanyol. I nosaltres encara estem en el govern, però no tenim el poder, perquè el poder encara està en mans de tota aquesta gent i necessitem enfortir-nos, necessitem tindre contacte amb la gent, necessitem continuar perfectament imbricats amb la gent, perquè nosaltres a la gent no la podrem comprar. No podem fer com el PP, nosaltres no anem a comprar a la gent. La gent l'hem de convèncer que el que nosaltres estem fent és el que realment pot, d'alguna manera, salvar el país, salvar l'Estat, salvar Europa i salvar el planeta per a tota la gent que treballa en aquests moments, que està en aquests moments en el món i totes les generacions que han de vindre. Hem d'aconseguir que el que fa 4 dies pareixia una entelèquia continuant aquest somni. Estàvem en la lluita per entrar en les institucions, ara estem en el govern de les nostres institucions i crec que hem de també anar a les institucions de Madrid per tal d'enfortir-nos. Per tant, jo crec que hem de treballar tots junts perquè el dia 20 continuem sent majoria. Moltes gràcies. Els nostres governs, des dels nostres municipis, des de la Generalitat, no estem fent grans canvis, no estem fent la revolució social, no estem fent coses molt vistoses com les que feia el PP, no estem inaugurant aeroports, no ens estem fent la foto en la ciutat de les arts i les ciències, no ens estem gastant 1.000 milions en construir edificis que després no tenen cap tipus d'ús. Estem fent coses xicotetes, però que tenen que veure en el dia a dia, en la quotidianitat de les persones. Estem contractant professors, estem pagant les ajudes de la dependència, estem donant beques per a que els xiquets tinguin llibres, estem prenent mesures per a que a la gent no li tallin l'electricitat i la llum. I són mesures que no solucionen els grans problemes d'aquest país, però que són mesures urgents que necessitàvem dur a terme i que el Partit Popular no anava a dur a terme. Però això és només la primera part. Necessitem, com a segona part, el començar a construir tot un nou projecte de país, com deia Julià, que no estiga pensat només per a aquesta legislatura, sinó que estiga pensat per a tota una generació. Necessitem un projecte a 20 anys vista. Necessitem un projecte de país que pense en el desplegament d'un nou model productiu, que pense en què se van a guanyar la vida els nostres fills i els nostres nets, perquè està clar que construint i fent negoci amb la bombolla immobiliària, això s'ha acabat. La valoració dels polítics valencians, de Mònica Oltra, de Joan Ribó, d'altres persones, està sent cada vegada més positiva i millor valorada pels valencians.
doncs és una cosa que assusta i molt al Partit Socialista i especialment al govern de Mariano Rajoy. Jo penso que Mariano Rajoy veu en el País Valencià una mena de bola de cristal on pot llegir el seu futur i el que veu allà li aterra, no? Veu el que passarà si arribem nosaltres a la Moncloa, veu el que passarà si nosaltres l'agafem de l'orella i el traiem fora de la Moncloa. I el que veu que farem és que anirem, obrirem els calaixos, començarem a mirar factura a factura, començarem a mirar llei a llei, començarem a revisar i a reobrir la Constitució i començarem a treure els privilegis, començarem a jutjar-los, començarem a despolititzar el Tribunal Constitucional i el Consell General del Poder Judicial, i això significarà que els seus amics els anem a clavar a la presó, que els seus amics van a deixar de tindre molts dels privilegis dels que han gaudit fins ara, i no només això, sinó que, com deia Mònica Oltra, els anem a fer que tornen els diners, tots els diners que ens han furtat. El nostre conseller d'Educació i Cultura el que ha fet és contractar professors, el que ha fet ha sigut donar beques per als xiquets, el que ha fet ha sigut reobrir les portes de la conselleria i reunir-se amb l'Escola Valenciana, reunir-se amb els sindicats, arribar a acords amb la gent. Llavors, per on l'han d'atacar? Doncs l'han d'atacar per lo més infundat, per lo més repugnant en el fons, que és atacar-lo per dir que no estima la seva gent, que no estima a la seva terra. I a partir del 20 de desembre s'obrirà un període de canvi constitucional, que és una cosa que no havíem vist fins ara, que no havíem pogut imaginar fins ara, i que els valencians tenim que estar ahí, tenim que estar en veu pròpia, amb un grup parlamentari fort, per a que la veu dels valencians se senga. Perquè ja van comprovar durant la transició en el 78 el que passa quan la veu dels valencians no és escoltada en Madrid, quan els valencians no tenim capacitat d'influència i capacitat d'incidència en les decisions que es prenen a Madrid. Primer president preautonòmic del País Valencià i magistrat. Bona nit a tots, molt agraït de poder estar així entre vosaltres. Alguns més majors, em recordeu, altres tinc que presentar-me. Aquesta candidatura m'ha donat l'oportunitat de rescatar-me de la gleba d'inútils que van ser els primers parlamentaris de la transició. Per lo menos jo no estic al costat de tota aquella gent. Alguns salvables, naturalment, estava Paco Burguera, estava Barceló, en fi, algun que em puc callar, però la resta va penjar cap avall com Felipe V. O sigui, no van fer res bo per al nostre país. I la prova d'això és que, renunciant covardement a l'autonomia del 151, a l'autonomia de l'autogovern, que anava a ser refrendada per el poble, després s'enredaran en un estatut, en moltes competències, tantes que després s'han quedat desfondats per falta de fons, i aquest és el gran deute que històricament tenim que replegar. Quan el PSOE arriba al poder, el 1982, pensaren molts que s'havia acabat per fi la transició, que tota la política de renúncies, de claudicacions, a la qual s'havia obligat la por dels poders fàctics, la incertesa de fins a on se podia arribar, fins a on se podien assentar les reclamacions de la clandestinitat democràtica, s'ha arribat a 1982, majoria del PSOE, i pensem que s'ha acabat la transició. I què s'inicia a partir d'ara? Us ho recordo. Filesa, un diputat condenat a 11 anys per lo mateix que el secretari actual del PP, un senador condenat a 8 anys, els GAL, avui Mariano Rajoy no s'entera de res. Felipe González, un ministre d'Interior, que entra en presó i ell l'acompanya a la porta, i un director general de Seguretat, que també entra en presó, que han muntat en fons de l'Estat una guerra bruta contra la ETA, que agafa, com sempre passa, en el foc amic a gent innocent, i Felipe González, president del govern, no s'entera. S'acaba aquella desfeta, que és tan evident que li dona l'èxit al senyor Aznar, i en ell ve la guerra d'Iraq, en ell ve el procés d'industrialització, el procés del taulell que es comença el mateix Felipe González, en una especulació en què l'única política és agafa la bolsa i tira a córrer, i el que vinga últim que tanca la porta perquè no queda res,
en rotondes i en planificacions urbanístiques que només que nodreixen la corrupció dels partits i la corrupció de les persones que tan mal ens han fet i que arriben fins ací, i continua la història en un Zapatero que no s'entera de la crisi econòmica, que ell ve a brotes verdes on estaven tots mirant el desastre, i arribem al senyor Rajoy i les seues retallades en un punt final on ens neguen el futur per als nostres fills i als fills dels nostres fills. I això, als que són majors, als que són pensionistes, ens obliga a posar-nos en marxa. No podem callar, perquè hem treballat tota la nostra vida. I l'altre dia feia comptes i dic, bueno, descomptant el que li he pagat a l'Estat treballant durant 30 anys, 10 anys de la meva vida ha sigut en benefici dels corruptes. Els he financiat. El que s'ha llevat Hisenda del meu salari, com el de vosaltres, ha servit per a les targetes black del senyor Rato, per al PP, per als caps de la filesa, per al tema dels seres d'Andalusia. És a dir, el nostre treball ha servit per alimentar a tots aquests corruptos. Entre els 10 més rics del món n'hi ha 2 espanyols. I un d'ells el segon de riquesa més mundial. I, paral·lelament, a l'altra part d'això, tenim 4 milions d'aturats i gent que si no està aturada està cobrant 400 o 500 euros. I estem mirant no tan sols que de nou se produeix una migració econòmica i una migració dels nostres valors més jovens, sinó que damunt la pensió reduïda i en risc de desaparèixer de l'avi, de l'abuelo, pot mantenir a la filla separada en el seu fill o al fill en l'atur, i això és l'únic sostre familiar, l'única economia que es mou. I això com és possible? Ens diuen que és per la prima de risc, que Espanya va molt bé ara, que la té molt baixa. Però la realitat actual, la realitat que tots veiem, es pot negar? Es pot fer invisible de repent? Com és possible que tinguem 4 milions de parats, i no tan sols els 4 milions, sinó les nostres vides? Si fem memòria, estem avui més pobres que quan es començaven. I no tan sols som més pobres econòmicament, és que som més pobres d'esperança. Jo soc d'una generació on era l'orgull de mon pare que jo tingués uns estudis per anar més enllà del que ell havia arribat i més enllà del que havia sigut els meus avis. Ara, els meus fills, encara que estudien, no tenen futur. Són les eleccions del punt final. Perquè nosaltres sabem que la transició va ser una seqüència més de la maldita història, ho dic així, de l'Espanya del segle XIX. Una Espanya que mentre tota Europa s'industrialitzava i s'organitzava en obres públiques i en arquitectura de l'Estat i en llibertats democràtiques, així teníem 4 reis, 2 dinasties, una república, 2 regències i 50 cops d'estat. Això és l'Espanya que vam heretar. Una Espanya repartida entre 2 partits, el conservador i el moderat, el liberal. Vos sona el plagio? Perquè és el mateix que vam fer quan la transició. El PP, si cau, renaixerà en Ciudadanos, i ho sabem. Però el PSOE, si cau, no té ningú substituto. I no ho té perquè els partits que poden substituir l'electorat del PSOE venen en una altra concepció, en un altre pensament. No venen a fer l'Espanya jacobina que volen Ciudadanos, no volen a defensar l'Espanya centralista, que ofegue no ya las variedades regionales bien vistas, no, la pluralitat, que és essencial en una democràcia. Reconèixer que el que és diferent no és un enemic, sinó pot ser simplement un adversari, pot ser simplement una persona que no està d'acord, és la diferència brutal entre admetre-lo o no admetre-lo. En la transició no van admetre la diversitat. Per això la Constitució es trenca per totes les costures. S'han trobat en el problema català i no el poden resoldre. I no el poden resoldre no perquè la Constitució no ho permeta, sinó perquè és que la mentalitat en la que es va fer d'excloure el que és divers, el que és diferent, els impedeix trobar la solució. No poden admetre. Nosaltres representem justament la diversitat. Nosaltres anem en l'ànimo de demostrar que si podem construir una societat, se pot construir des de la diversitat, des de la pluralitat, des del reconeixement de la nostra identitat.
Recordo els anys 80. Una nit em presente en casa de Fuster, de sobte, per anar a xerrar amb ell un rato i sopar. I me'l trobo insòlitament en xaqueta. Insòlitament perquè el seu uniforme de campanya era un batí obert i un pijama també obert i les xancletes, i així anava ell, no? Ensenyant tot el que tenia que ensenyar, si fer el cas. Bueno, jo me quedé parat, pense que són les 8 de la nit, que se'n va i dic, si tens un compromís jo me'n vaig. Diu, no, calla, mira, no passa. No, és així perquè he tingut una audiència, Diu, tu d'això saps molt, però jo he tingut una audiència. Dic, sí? Diu, sí, un matrimoni, m'hi conta ell, un matrimoni del poble, de Sueca, que se'n va en una excursió de comissions obreres a Rússia, conta. I estan mirant l'Ermitage, aquelles pintures, la dona li diu a l'home, Pepe, que bonico és això. La guia que sent, la russa, diu, que vostès són catalans. I aquella, en tota la part que havia aquí, diu, no senyora, no, valencians. I afegeix, de Sueca. I la seva sorpresa és que la guia diu, Sueca, el poble de Joan Fuster. I se quedaren de pena. I en el viatge de tornada, en l'avió, la dona li diu a l'home, saps, Pepe, jo crec que a aquest home devien de fer una visiteta, perquè vindre a Rússia per enterar-nos que viu en el nostre poble. Jo pense que va haver un canvi, i en aquest canvi la presència dels valencians, per primera vegada en la nostra història, es converteix en una posició definitiva i necessària per a nosaltres. És algo que no vull dramatitzar, però algú pot imaginar-se, i se pot imaginar perquè podem mirar al passat per un moment, i jo no volia. Com quedaren quan prengueren l'autonomia del 151? Quedarem arrinconats entre la Rioja i la Murcia. I així no s'ha anat durant 40 anys. Pensar que en la nova estructura de l'Estat, en el nou escenari de l'Estat, els valencians no tinguen una veu pròpia, un grup parlamentari propi, una presència directa en el que se pugui coure, en el que se pugui cuinar, en el que se pugui negociar, seria forçosament tan dramàtic com la significatat d'aquests 40 anys. Per això jo penso que tenim deveu d'esforçar-nos tots per trobar els vots on siga, que siga baix terra, però que tenen que estar en les urnes perquè ens fan molta falta. Gràcies a tots. Que avui tenim una taula en la qual estem representades d'alguna manera les tres generacions des de que es va bastir aquell pacte democràtic que va acabar parint la sacrosanta Constitució per a unes coses, per a unes altres coses no tan sacrosanta que tenim, i pensava un poc en això, en aquesta evolució històrica. Tenim el president Albinyana, que va ser una persona que va lluitar moltíssim per tal que aquest pacte fos realment el que havia de ser, que era un acord entre iguals i un acord per tal de garantir que la convivència fos pacífica, que a més n'hi haguera un país d'oportunitats per a totes i tots, que els valencians i valencianes tinguérem una autonomia com la que ens mereixíem, com la que ens mereix qualsevol nacionalitat històrica. Malauradament no va ser així. Després va seguir la generació que d'alguna manera representaria Julià. És una generació que ha viscut plenament l'apogeu del bipartidisme, que a més també m'agradaria destacar que el bipartidisme a casa nostra va bastir un model productiu, un model que a més també es va traduir en el model de mitjans de comunicació que teníem, i vull també destacar que Julià va ser una de les primeres persones que això de que diuen que ningú en Canal 9 es queixava de la manipulació al principi i tot això, això és mentida. Ell va ser una de les persones que ja ho va denunciar quan ningú ho denunciava, per tant també crec que això és digne de reconèixer. I per últim també, la persona de Ferran, jo crec que està representada la generació a la que jo també pertany, i que crec que som d'alguna manera els que hem rebut tots els avanços, els que hem gaudit de tots els avanços que ens ha proporcionat la democratització, però d'alguna manera també som la generació, i això ho dic amb tota la humilitat, que crec que és un motor d'aquest canvi. És una generació que hem crescut amb les noves tecnologies, una generació en la qual la informació es pot compartir d'una manera molt més fluida, que no som tan dependents d'alguna manera dels mitjans de comunicació
oficials i dels discursos oficials, i això crec que també ha sigut un dels motors del canvi que ha fet possible que en aquest país les coses avui per avui estiguen com estan. A aquesta comarca ningú ens ha de donar lliçons del que és plantar-se front a les injustícies, front a un model de país valencià, front a un model de comunitat valenciana, perquè això és la comunitat valenciana, en el qual el model productiu s'ha basat en la depredació del territori, s'ha basat en deixar morir els nostres sectors productius, això també ho sabem en aquesta comarca. La indústria del tèxtil ha patit un oblit sistemàtic, no s'ha invertit en innovació, no s'ha invertit en coses que són necessàries per tal d'avançar i pensar de què volem viure en el segle XXI. Front a tot aquest model, la gent d'esta comarca sempre s'ha plantat. Així els polítics que han vingut a burlar-se en la nostra cara han tingut que entrar per la porta de darrere. Nosaltres no hem sigut precisament una gent massa submisa. I això, tota aquesta voluntat de canvi, tota aquesta voluntat de la gent que es tancava en els col·legis públics per tal de reclamar que les unitats escolars no es tancaren, perquè també som una comarca que ha patit per damunt de la mitjana els tancaments de les unitats en l'educació pública, tota aquesta gent que s'ha plantat per tal que no ens imposaren un consorci de residus que vulnerava el nostre pla de minimització que ja teníem i que ho volíem per a fer negoci, tot això es va traduir el 24 de maig, aquesta voluntat de canvi, en un resultat històric, un resultat en el qual el valencianisme polític i totes les forces transformadores, Compromís i Podem, ho van rebentar. En la Vall d'Albaida som la comarca en la que més diferència n'hi ha entre Compromís, que va ser la primera força política, i les següents forces polítiques. Vull dir, som punters en aquest canvi que s'ha iniciat al País Valencià. Per tant, també cal remarcar que històricament els dos problemes que s'han produït per tal que hàgim arribat a la situació a la qual hem arribat, al triple 30%, n'hi ha algú que parla d'aquest triple 30% i és l'únic que m'agrada de lo que diu, el 30% d'exclusió social, el 30% de deute i el 30% de desocupació. Aquesta és la situació en la que s'ha trobat el govern del Botànic quan ha arribat a la Generalitat. Nosaltres podem invertir un poc les prioritats, podem donar a entendre que la nostra manera de governar és diferent, però no podrem realment transformar la nostra societat, no podrem realment fer un desplegament correcte de les competències que tenim, que té el nostre autogovern, si no tenim un finançament just. I això, aquesta partida, és la que es juga a Madrid. Això és el que hem d'anar a fer, a constituir un grup parlamentari valencià, liderat per Joan Baldoví, amb molta gent, un grup divers, que siga capaç de plantar cara i que siga capaç, sobretot en aquesta etapa política de canvi que s'obri a l'estat espanyol i sobretot de renovació d'aquest pacte que ja es va fer, mal fet, i que ara tenim l'oportunitat de renovar-lo, que els valencians i les valencianes estiguem en veu pròpia en aquest canvi, en aquesta renovació del pacte constitucional. Nosaltres no volem ser més que ningú, però tampoc volem ser menys, com també hem escoltat dir a molts dels nostres governants. Per tant, jo no vaig allargar-me més, crec que ja està tot dit. Estem davant d'una oportunitat històrica, tenim uns quants dies més de campanya per anar treballant-seu i ànim, endavant i a guanyar, perquè tot està per fer i tot és possible. En els altres comicis no vaig votar al Senat. Per què? Potser influenciat per la gent de dir, bueno, si no votem ningú al Senat es donaran compte de que no volem el Senat. Però bueno, ara sí que vaig a votar el primer. Nosaltres, si tenim l'oportunitat, podem votar perquè desaparega. Perquè tot el que se li va ocórrer dir a Pedro Sánchez en relació al tema català va ser que portaria el Senat a Barcelona. Això crec que és la prova de la inutilitat del PSOE i del Senat. Si Ciutadans i el PP fan majoria absoluta, pot ser que s'acabe tot ahí i ja tornem a començar. Perquè és que per un puesto veig la possibilitat de que canvien moltes coses, diputacions, Senat, el reconeixement dels valencians com a una força important, i per altre puesto dic, hòstia, si trauen el PP i els Ciutadans la suma dels 200, volver a empezar i esperar-se 40 anys més. no. O això va de bo. I si no... El problema justament és creure's que aquí el que guanya s'ho emporta tot. No.
Si nosaltres estem dins d'aquestes institucions, jo crec que algú va lamentar quan se li va obrir anar en les llistes del PP i Ciutadans. Estic convençut d'això. Els valencians tinguem realment un problema d'identitat, de senyes d'identitat. Oi. L'etiqueta esta de nacionalista ens l'hem de llevar de damunt. És a dir, jo em considero demòcrata i com a demòcrata jo no puc deixar de veure el que tinc al meu voltant. Jo no puc revisar la història i saber d'on venim. I totes aquestes coses ens fa diferents a un senyor de Sòria, a un senyor de Segovia. I no només això, sinó que al final si només som capaços de reconèixer-nos en els altres que són diferents, sumarem la gent suficient per fer el país diferent, l'estat diferent, el món diferent. Perquè al final, lo de la globalització que es parla és sempre l'etiqueta com si la globalització fora una determinada manera de ser. És a dir, jo no sóc independentista, però si l'única manera de ser espanyol és la de Mariano Rajoy, jo no sóc espanyol ni vull ser espanyol. I crec que aquesta és la cosa que s'ha d'explicar. És a dir, nosaltres no estem així, jo particularment, i crec que el projecte és un puzzle de moltíssimes coses i ens pot portar a molts llocs diferents, però la base de camí, el projecte en el que estem és el reconeixement de la diferència en tots els nivells i també en la qüestió nacional. I si no som capaços de respectar les diferències nacionals, les diferències culturals, no serem capaços de respectar cap altra diferència i per tant no estarem sent demòcrates. I això és la clau, el que hi ha darrere de lo que està passant-li al Partit Popular. I quan diem lo de la globalització, jo vull aprofitar per dir que no hi ha manera de ser, diguem, més global que tindre les arrels, unes arrels pròpies en el teu territori. I el que estem veient ara és precisament això, que hi ha un reconeixement des de la pluralitat, que tot el món ho tenia clar quan parlava dels interessos econòmics i com si només es poguera ser global en l'economia. I crec que ara s'està veient que es pot ser global en moltíssimes altres coses, reconeixent cadascú la seva diferència d'inici. Resulta que les teues senyes d'identitat són com et veuen els de fora i al final arribes a la conclusió que aquest país és el país dels corruptes, no? Però és que les coses estan canviant. És a dir, jo cada vegada que passe per la cosa de la presó de Picassent me'n recordo que allí dins està Rafa Blasco. I pense, hòstia, alguna cosa ha canviat, perquè a Rafa Blasco de perdonar la vida a tot aquell que es creuava amb ell, ara està en la presó i passant problemes a més perquè els seus amics no són capaços de tirar-li una mà, perquè saben que si es publica que li estan tirant una mà a Rafa Blasco estaran perjudicats i l'han de protegir en la presó i ha d'eixir al pati, o com es diga això, separat perquè té problemes amb els altres presos. Això li està passant a Rafa Blasco ara, no? El que estava a fa 4 dies. No, perdona. Però, per tant, jo crec que les coses estan canviant. I també hem de ser conscients, ho dic perquè el tema este d'empoderar-nos nosaltres i treure'ns els complexes de damunt i després acabar amb això que tu dius. Així, quan més vots ha tingut el Partit Popular, ha tingut 1,2 milions de vots sobre una població que podia votar de 3,6 milions. És a dir, que quan més gent votava el Partit Popular, només el votava 1/3 de la gent que podia votar. Hi havia 2,4 milions de persones que no votaven el Partit Popular. Per tant, ens hem de llevar els complexos de damunt. I ahir vaig a lo que és de veres que en Alemanya la senyora Merkel ha dit això s'ha acabat, s'han acabat les nuclears, anem per les renovables. Claro, però és que en Alemanya fa 40 anys que els verds estan treballant allí a tope i d'alguna manera el que s'està recollint és una espècie de pulsió popular que hi ha i una sensibilitat que tenen ells i que porten a la Merkel, quan passa lo del Japó, a dir, bueno, jo haig de desconnectar-me d'això, i no pas als francesos que no estan en aquesta situació, per exemple. I que és curiós perquè passaran pràcticament del carbó a les energies renovables sense passar, com aquell que diu, pel petroli, o de la nuclear a les renovables sense passar pel petroli. Però en aquest sentit jo crec que nosaltres, ara les senyes d'identitat també, i ahir entren les clàssiques, les de la bandera per entendre'ns i la importància que tot això té, ara les senyes d'identitat han canviat i nosaltres som el primer país a nivell de l'estat espanyol que està posant en marxa un govern de dos, però en realitat tripartit i basat en dues forces alternatives, com són o com eren, perquè jo crec que jo vull passar d'això de la categoria d'alternatiu, jo no em considero alternatiu, jo em considero de lo més sensat i de lo més raonable, que són Podem i Compromís. I això ho estem fent nosaltres en el govern de la Generalitat i en tots els governs estos a nivell municipal. I ahir hi ha una conselleria que és verda, que és l'única conselleria verda que hi ha en tot el govern, en qualsevol govern a nivell de l'estat espanyol, qualsevol govern autonòmic. I crec que ahir hi ha una transició cap a aquestes energies renovables, cap a un nou model econòmic que en el fons està d'alguna manera
sent la base no d'una transformació energètica, perquè no és prou, sinó una modificació de model de vida, de model econòmic, perquè així el contrari de lo sostenible és lo insostenible. I què volem deixar als nostres fills, als nostres nets, si anem a un projecte insostenible? No, és a dir, hem de fer aquesta aposta, i jo el que he vist aquests dies a París, i perdoneu que sigui pesat en això, perquè em dona una sensació de dir com aquell que va amb la boina a París i torna impressionat, però jo realment el que he vist allà a París és que hi ha una sensibilitat majoritària en aquesta direcció, i que a més és transversal, és a dir, que això també connecta molt bé amb el que representem nosaltres en aquesta candidatura, que és la transversalitat, la suma de diferents per tal d'arribar a objectius que són absolutament sensats, encara que puguen parèixer alternatius. I allí veus que estan creuats des de grans empreses a xicotets països desenvolupats, per exemple, pobres, vull dir, ells en diuen països en vías de desarrollo, no? Que dius, joder, en vías de desarrollo no, estos están morirse de fam, hòstia, en vías de desarrollo serà una altra cosa, però li diu en vías de desarrollo. I que està bé, és que aquesta transversalitat en quant a la percepció de que anem cap a un altre món. I és de veres que els índios i els xinos i els brasilers en algun cas, o els australians perquè tenen carbó, van a negar-se a posar pals a les rodes per aquesta miopia a curt termini, però que això no aguanta, és a dir, això va fer el canvi perquè fins i tot Obama és conscient de que això no aguanta més. Però, clar, totes les condicionants a nivell particular fan que en aquests moments encara això costi d'arrencar. Però jo estic segur que ja s'ha d'entrar a París d'una altra manera, la sensibilitat, són 195 països que has de posar d'acord, però que ja es va eixir d'una altra manera, i és de veres que no serà vinculant, que hi haurà tot un seguit de revisions, però és que hi ha també el fet un poquet de per què hem de votar al Senat, no? Perquè hem d'entendre també que Obama vol un acord que no tinga que tindre la inspecció externa. Obama vol això perquè sap que si la inspecció externa ha de passar pel Congrés i el Senat, ell en el Congrés i el Senat té minoria i li ho van a carregar. I els Estats Units d'Obama no es podran comprometre a un determinat pacte vinculant perquè se'ls carregaria la seva... Ho dic també pel tema del realisme polític. Per què hem d'estar en el Senat? Perquè al final les coses no van d'un dia per un altre, un poquet el que dèiem també abans, que d'un dia per un altre tot no canvia. Vull dir que igual sí, igual Ciudadanos i el PP faran majoria, no han d'arribar a 200, amb 175 en tenen prou. Igual faran majoria, però és que això no estem en una revolució de les antigues, estem en una revolució democràtica que es fa guanyant determinades eleccions. Nosaltres, així al País Valencià, segurament, sense el treball de Compromís les últimes legislatures en l'oposició, no estaríem ara tampoc on estem. Que Alemanya, un país on no fa sol, tinga una aposta més ferma per les energies renovables que el País Valencià, el País del Sol. Això com és possible? Com és possible que ens penalitzen en un 26% de peatge a les energies renovables, quan és un motor de futur, a més, és un motor també econòmic que hem de tindre ben present. Jo penso que aquestes són les coses en les quals s'ha de centrar el valencianisme polític. A mi ja no m'agrada dir nacionalisme perquè li han donat una connotació negativa. Ells, els altres, com dia Fuster, també són nacionalistes. Nosaltres el que fem és un valencianisme per a donar resposta a aquest nacionalisme que ens nega, que com dia el president, ens nega la nostra existència. Per tant, el valencianisme el que és una força de transformació, una força política que construeix alternatives des del territori, que construeix des d'ací pensant en global, en els reptes que té la humanitat, però actuant en local, sobre les nostres particularitats i sobre allò que nosaltres som, sentim i pensem. Al final, ser valencianistes és la nostra manera de ser autèntics en el món, de projectar-se al món i d'actuar. Simplement, jo crec que és aquesta la reflexió. I sobre el tema identitari, jo personalment opine, no tinc cap problema en la senyora Coronada. Si qualsevol des que està així es sent més còmode en la senyora Coronada, jo no tinc cap problema. Al final jo crec que el que és important és que fem exercicis com el que hem fet en aquesta candidatura, que ens unim i que lluitem per aquelles coses que ens afecten en la nostra vida diària com a valencians i valencianes. És el nostre moment, el teu, el de tots, el de totes.